L'escola està tancada. A la llum en carrer. La senyora Pepa. Saluda el carter. Que tingui bon dia. Avui és Nadal. No té una carteta? No té una postal? Li dono una carta. El seu fill Pasqual. Que és el castell? Li diu Bon Nadal. Aquest Nadal us volem desitjar. Volem pau. Content. Amor per tothom. Bons acords. Ser amics. Estimar. Felicitat. Bones festes. Amistat. Regals per tothom. Salut. Esperança. Compartir. Nadal cada dia. Solidaritat. Sinceritat. Respecte. Llibertat. Justícia. Que els desitjos de l'escola Ángel Ruiz i Pablo arribin a tots els racons del nostre poble. Bon Nadal i feliç any 2013!